Ladroc d'Or recau sobre una persona que en el seu sentir grauero ha expressat amb la poesia el voler pel seu poble. Per això es va decidir que fora Joan Bautista Campos i Cruanyec a Ladroc d'Or 2013. Ens haguera agradat que ell mateix recollira aquest guardó, però no podem ser. Ho donem a les seues persones volgudes. I ell, des d'on estiga, estem segurs que gaudirà orgullós de rebre el reconeixement de tota una vida de dedicació al seu grau. Bona vesprada, autoritats, amics i amigues de Joan. En primer lloc, vull agrair l'estima i les constants mostres d'afecte que la gent del Grau ve demostrant cap a Joan, el meu estimat, de forma constant i sincera des del mateix dia en què ens va deixar. Així, sé de les sentides i contínues referències a la seva persona i a la seva obra literària, en diferents actes d'aquestes festes de Sant Pere, que com tots i totes sabeu, ell també estimava i a les quals es va dedicar amb passió de grauer i ànima d'escriptor. Així, gràcies, moltes gràcies a la tinença d'alcaldia del Grau i a la Junta de Festes per la concessió de la Ladroc d'Or d'aquest any. I també per tenir-lo present durant el transcurs de l'acte d'imposició de bandes a les regles de les festes de Sant Pere. Agraïment que vull unir al dels membres de la seva benvolguda Associació Cultural La Barraca, de la qual ha format part durant aquests darrers anys, del jurat dels Premis de la Mar. Agraï-vos en doble motiu, companys i companyes, i també col·laboradors de la revista de La Barraca, primerament pel magnífic i emotiu suplement que li heu dedicat aquest any a Joan en la vostra publicació. I no voldria deixar també d'agrair les moltes referències a ell que van per tots els actuants sense excepció en l'acte del lliurament dels Premis de la Mar el diumenge passat al que vaig poder assistir. I com no, felicitar-vos a tots i molt especialment a l'Ajuntament de Castelló, al seu alcalde i als regidors i regidores que conformen la corporació municipal, que per unanimitat han acordat que el nom de Joan Bautista Campos i Cruanyes perduren el temps per a les generacions venidores en un dels llocs al que sé que a Joan li hagués encantat, la Biblioteca Municipal del Grau, on els lectors i les lectores del Grau es reuneixen a la càlida intensa, reflexiva o punxant, però sempre sàvia, paraula dels llibres. Així que tan sols ens queda agrair-vos una vegada més la vostra implicació en honorar la memòria d'un grauer al que li apassionava tant escriure com estimar la seva terra natal. Moltes gràcies i fins sempre.